separa a tots! Rock and roll! Això no està bé, no! No em fa por, només m'ha sorprès molt que sigui tan aterrador. Tachan! I ara, un miracle de la tecnologia moderna, l'increïble millorador! Ara és quan aplaudiu com a bojos. El nou i sobretot millorat Wall-E. Simplement fent servir aquest casc podeu intercanviar qualsevol habilitat amb qualsevol persona. Espera un moment. Aquesta cosa no és el millorador, sinó un intercanviador. I ha desactivat la gravetat! El que brilla com el sol i el poder sorprenent del qual no té límits, sí! La profecia s'està complint! Ei, nois! Bones notícies! El drac daurat ha vingut! Però què? Nois, algú ha vist el meu cos per aquí? Ah, fantàstic! Ara ens enfrontem a un conflicte internacional. La profecia gravada en pedra parla de l'arribada del drac daurat. És el Wall-E! D'això vull dir el drac daurat! No, això és la silueta d'un tros de formatge. Aquest és ell! És tan encantador, majestuós i ben plantat. Allunya't! Saps molt verinós! Safanòries! Per què som tan apetites? Dansa tribal. Comença el show. Ja n'hi ha prou de ser invisibles. Seguiu-me! A què espereu? Som els que portem el cos del Wall-E. Què fas tu? És la millor festa del món! Us estimo, nois! Kikoriki, la llegenda del drac daurat. Estrena als cinemes el 6 de setembre.